Voldria donar primer de tot gràcies a la meva família que està aquí present per aguantar-me durant tots aquests anys i recolzar-me d'un moment. Seguidament, donar gràcies a tot el professorat per tot el que ens ha ensenyat durant tots aquests anys, per tots els coneixements adquirits. Després de tot el que he après de vosaltres, però m'ha ajudat amb facilitat, per exemple, quan vaig fer pràctiques a la Village, a poder-me sentir integrat en una empresa tan gran i formar part d'un mes de la família com és la Village, una empresa tan gran, amb treballadors i professionals. Per últim, m'agradaria donar gràcies a tots els meus companys, al meu amic Gerard, al duo Zipichape, a la secretaria, per les trucades que he fet, com veig aquí que és el Pilar, i a la Patricia, que els he trucat molts per preguntar, ja han sortit les notes, ja han sortit. I després a la Míriam i a la Núria, per les consultes com he dit abans i les trucades, i resumint una mica tota l'etapa, si tens una frase d'un professor que vaig escoltar. La raó del meu èxit és que tinc sort, però no vaig tenir sort fins que vaig començar a treballar 90 hores a la setmana. La feina de veritat comença ara. Gràcies.